Kau no pot ser gagal.
sigui avui, que no sigui avui, sisplau. No m'agrada gens dedicar cançons, tot i que sabeu que ho anava a fer abans, però no m'agrada gens, però aquesta m'agradaria dedicar-la a la gent que tenim per damunt nostre, que últimament no sé què els hi passa pel cap, però bueno, ja sabeu de què parlo, no? Borbons, polítics, etc, etc. Bueno, el que faré és no dir la paraula, però la paraula que m'agradaria dir s'acaba dient al final de la cançó, anirà per ells, aquesta paraula, vale? No sé, sap greu, però de vegades les coses són com són. Venedor de fum i de mentides, no posis la mel a la boca. Venedor de fum, falsa expectativa, una rere l'altra tot són mentides. Al meu costat